Que ens pujaven a fer telerastre, pujàvem amunt i llavors baixàvem per la neu que quedava, diríem, encara relativament verge al costat de la carretera. La sortida i posterior distribució de diaris, com per exemple La Vanguardia, també són molt accidentades, però finalment la informació arriba als ciutadans. Al costat de Francesc Mauri, Francesc, aquesta nevada no estava prevista, eh? Oh, clar que no, te l'acabes d'inventar. Home, de tota manera va bé perquè la gent es pugui imaginar amb la intensitat que nevava, eh? Sí, intensitat forta perquè la pertorbació era potent, era activa i 18 hores seguides de nevada a tot el litoral i prelitoral, amb cel serè al Pirineu. Què va passar meteorològicament parlant aquella nit del 24? Pertorbació mediterrània, per tant va afectar costa i prelitoral català, alguns punts de la Catalunya central, cel serè al Pirineu, tot això barrejat amb aire fred, molt fred de centre Europa. Amb el canvi climàtic creus que pot arribar a passar una nevada com aquella ara? No et càpiga cap dubte, tornarà a passar segur. Ara bé, no sabem quan i, a més, la preparació de la gent i els mitjans que hi ha farien diferents les conseqüències. Us imagineu què passaria si nevés ara com al 62? No vull ni pensar. Tothom protestaria, tothom diria que no estem preparats. Els polítics de l'oposició cridarien contra els que estan al govern. No m'ho imagino ni a Vic. Jo crec que ens l'avisarien el dia abans. Home, d'entrada seria un caos total. Sí que seria un caos. Però m'estimo més no imaginar-m'ho, perquè ja dic, probablement tampoc seria gens agradable ni gens fàcil. El ayuntamiento recuerda y encarece al vecindario que proceda a vaciar de nieve los tejados y azoteas, donde la acumulación del blanco elemento supere los 40 centímetros. Jo estava escoltant la ràdio i deien dir això dels terrats, de treure la neu perquè acumulada et podia ensorrar pisos, no? El que passa que llavors, traient neu, la neu queia a terra, els vianants es trobaven, es tenien que parar. Llavors la gent es va espantar, va començar a tirar pales de neu des de les teulades perquè no s'ensorrés les teulades, t'agafava sota. Una ordre equivocada producte del pànic perquè el sobrepès, sobretot a cases de Ciutat Vella, temien que pogués crear goteres, que no és el més greu, sinó fins i tot algun ensorrament. I llavors es va fer córrer la notícia de que la gent tragués, dintre de les seves possibilitats, la neu acumulada en els terrats i òbviament, la boquessin a fora. És clar, en el carrer hi havia cotxes que quedaven ensorrats pel pes i si passava algú i li queia a sobre, podia quedar estabornit i greument ferit. Jo crec que va ser una mesura realment exagerada, perquè si tenim en compte els 70 centímetres que diuen que es van acumular a la zona alta de Barcelona, com és la Bonanova i totes aquestes parts, 70 centímetres de neu en pes per metres quadrat corresponen a 80 quilos per metre quadrat. Això és més o menys el pes d'una persona i qualsevol terrat de Barcelona està preparat per aguantar 2 i 3, fins i tot 4 persones per metre quadrat, amb la qual cosa el pes que es va acumular de la neu no era una cosa gens perillosa. Este era el aspecto que presentaba Barcelona bajo los efectos de lo que pronto se llamará la nevada del 62. Más de 3 metros cúbicos de nieve por habitante había en sus calles y plazas cuando a la 1 de la madrugada del día 26 cesaron de caer los blancos copos que durante la misa del gallo parecían ser como un regalo de Navidad. La ciudad quedó paralizada. Los transportes aéreos, marítimos y de superficie quedaron totalmente bloqueados. Entre estos, el ferrocarril, que con su enorme capacidad de transporte constituye por sí solo uno de los principales medios del desarrollo económico de la gran urbe y su región. L'Ajuntament de Barcelona marca 2 prioritats a Andreu Claret. Cal netejar les principals avingudes i l'aeroport del Prat. I llavors ho va resoldre d'una manera molt professional, no solament portant les màquines llevaneus, sinó que ell, com a exilat a Andorra, era una persona que era un especialista de temes de pirinencs. I per tant sabia, en aquests casos, com s'ha d'actuar i quan tenien un problema sabia com l'havien de fer-hi front. Perquè treure la neu és molt difícil. Jo soc l'home que ha inventat els xassaneixes
a la part de Neus amb una sola cara. A la Bonanova hi havia, és el lloc que hi havia 7 pams de neu. Deu té 5, 7. Hi havia congestes perquè va fer vent. Les vaig treure totes. Des de l'exèrcit, que van venir amb senilles per ajudar-me, els vaig fotre tots al quartel. Perquè em xafava la neu i després no la podia treure. Els bombers a Barcelona van ser una delícia, perquè com que havíem de treballar de nit i de dia, també els agradava de treure neu. Llavors m'hi havia de posar jo a dintre perquè portar una pala de treure neu o una turbina, si n'hi ha alçada, és molt difícil. Vaig estar 3 dies sense dormir. Prenia pastilles per no dormir. Vam treballar de nit i de dia. Però l'últim dia, el dia que feia 4, els meus treballadors que no havien dormit, els vaig donar un bitllet ben maco i se'n va anar a fer una juerga per all. Si les riuades de la tardor passen a la història com una veritable tragèdia, la nevada del 62 es recorda amb alegria. Però no pas per tothom. Algunes famílies han de passar aquells dies de neu i fred dins d'una tenda de campanya. No, nosaltres no ho recordem amb alegria, perquè com que venim de l'arribada del mes de setembre del 62, no ens havia quedat res, ho havíem perdut tot, i a l'estar allà a la tenda, que ens la van donar, i llavors tenir 4 cosetes i aquella nevada tan gran, aquella nit tan impressionant, els meus fills tenia 5 anys i l'altre 7. El dia de Nadal ho vam passar dintre la tenda, allà sentats a sobre el llit, perquè no teníem cadires, i allà tapats amb mantes. Neu a les platges, trens atrapats, viatgers que mai arriben, gent aïllada a Montserrat, dinars de Nadal frustrats. És que vam anar a la platja perquè, esclar, era estrany veure la neu fins ben bé a pet d'ones i després tot aigua. Perquè, esclar, primer penses, jo era nano, i hauria de pensar, es començarà a nevar al mar, també. I no, el mar s'estava aquí. Però tota una platja immensa, blanca. Allò era d'aquelles coses històriques que et queden a la memòria. Veure neu a la platja, evidentment, és especialment xocant, perquè és precisament el lloc on menys t'esperes veure neu, sobretot. Clar, veure les barques amb una quantitat de neu bastant gran és precisament molt poc habitual i, esclar, en tenim un record molt viu encara, malgrat els anys que han passat. I tant que me'n recordo del Nadal del 62, va ser-hi gros. Vaig anar de Barcelona a Figaró, un recorregut de 45 quilòmetres. Vas estar, que normalment s'està una hora i pico, vas estar-hi 24 hores. Vam parar a Granollers, vam passar un fred de por. Molt fred, no us ho podeu imaginar. I allà n'hi va quedar un de parat de tren amb tota la gent a dalt i varen haver d'anar-hi un grup d'excursionistes de Granollers a rescatar-los i portar-los cap a les monges grises i les monges d'allà de Granollers i molta gent varen dormir en cases particulars. Vas dormir en un convent de monges i el dia 20, a les 24 hores, vaig arribar a Figaró. Era un viatge d'un dia i vas estar-hi de vacances 4 dies, perquè els trens no anaven. Tothom que va viure aquella nevada té la seva història per explicar, fins i tot un grup de joves estudiants catalans que tornaven amb vaixell d'Alexandria. I a Marsella, els descarregadors del port ens deien a Barcelona hi ha un metro de neu. Nosaltres vam pensar que era una broma, que era de riure, però al final vam haver de baixar a Granollers, amb neu fins a la cintura, i la Roser Ortiz, que era una mica més baixeta, li arribava quasi fins al nas i ens deia, diu, deixeu-me aquí, a mi deixeu-me aquí. Vam anar a Missa del Gall, es va començar a caure alguna bolbeta mentre anàvem amunt i quan vam sortir de Missa del Gall hi havia res, molt poca cosa. A l'aeri hi ha unes escales que baixen fins a baix a l'aeri. I amb aquestes va entrar un capellà, va relliscar les escales amb la neu que hi havia i va baixar com si hagués esquiat fins baix. Es va donar un cop de cap i el vam recuperar amb un got de conyac. Anàvem amb bambes,
vull dir, unes tristes victòries, que ja s'ha dit la marca i tot, però van passar molt de fred. Llavors, estan allà, en una celda, amb les nòvies, i allà, si haguéssim pogut estar una setmana aïllats, estaríem allà a Montserrat a la glòria de Déu. Aquella nit i aquella matinada doncs estava de servei, estava de guàrdia. I van haver-hi uns senyors que varen demanar una ambulància per portar una partera a l'hospital. Vàrem anar fins al començament de la pujada de l'hospital i allà l'ambulància va començar a patinar-li les rodes i ja no va haver-hi manera de poder acabar de pujar cap a l'hospital. Aleshores, amb el Joan, que era el xòfer de l'ambulància, vàrem agafar la camilla aquella, ell per davant i jo per darrere, i vaig veure que aquella senyora tremolava una mica, i llavors jo em vaig treure la jaqueta de policia i li vaig posar a sobre perquè vaig comprendre que era una temperatura, a més li queia la neu a sobre, vull dir que no d'això. I jo estava bé i ella no estava bé. Jo m'encarregava de portar les estufes elèctriques a les cases i quan jo arribava a la casa em donaven propines. I això era molt satisfactori. Em van donar bastant més de propines que no pas el que em van pagar al final per 2 setmanes de treball. Totes aquelles festes nadalenques familiars que tothom s'ajunta i que a vegades també ens ajuntem una mica per força, aquella vegada, mira, no vam tenir problemes. Em van convidar els meus futurs sogres a dinar aquell dia i el meu marit sempre, el meu nòvio, em parlava sempre que unes ties seves portaven un dinar meravellós els dies de Sant Esteve, boníssim, que elaboraven i tal. Però a poc d'arribar va començar a trucar el telèfon i llavors picaven uns i deien no podem venir perquè no podem sortir de casa. Bueno, i treien plats. A cap d'un ratet trucaven un altre, és que tampoc podem venir perquè estem completament... Jo anava pensant que les senyores del menjar arribin almenys perquè em feia il·lusió de tastar això. I al final, clar, van trucar aquestes senyores, que eren unes ties grans, que vivien a la Ronda de Sant Pere, i van dir que impossible, que estava paralitzat tot i que no podien venir i tal. Total, que al final el dinar va ser els sogres, nosaltres dos, tota la taula buida. La família nostra havia encarregat per primera vegada una plata de canelons a un restaurant proper. Esclar, el problema va venir a l'hora d'anar a recollir la plata de canelons, a base de botes d'aigua i mitjons i roba com es podia, doncs finalment, després d'una sèrie d'esforços i dificultats, van arribar els canelons a casa, afortunadament, bastant intactes i vam poder-ho disfrutar, diguem. La ciutat no recupera la plena normalitat fins gairebé una setmana després. Un cop feta la feina, Andreu Claret i les seves màquines tornen a l'exili. El temps ens va ajudar. El tercer dia va venir bonança. I bonança va ajudar molt. La neu, que era trepitjada per la gent i per tothom, es podia treure. I llavors allà, en 24 hores, ho vam treure tot. Va fer bo. Em van arreglar aquesta placa junt amb aquesta... això. En castellà no la vaig acceptar. Si me la donaven en català, sí. Això a l'any 62. El primer document en català i el primer discurs en català a l'Ajuntament de Barcelona. I tot ho vaig deixar net. I vam arribar aquí i vam alliberar el país. Els especialistes asseguren que la nevada del 62 es tornarà a repetir i potser amb més intensitat. Ara fa 50 anys, les màquines de fotografiar i de filmar dels nostres col·laboradors no van parar de treballar. Aquest temps de neu ha estat possible gràcies a les seves imatges i a les seves memòries.